De casualitat que abans d'anar a dormir vaig mirar per veure el temps d'Eivissa, vaig veure aquella taca monstruosa damunt València i vaig entrar a Twitter per veure què estava passant i allí va ser quan vaig començar a veure, per una banda, que no tenia cobertura aquest esdeveniment. Les úniques dues persones que estaven donant cobertura en directe eren els seus canals de YouTube, l'Iker Jiménez i el Rubén Gisbert, i ells varen fomentar que s'enviessin missatges de suport als comentaris dels seus directes. Els vaig anar copiant un per un. Els va anar aferrant a un mapa de Google amb un link obert editable per tothom. A partir de llavors varen ser els familiars o les pròpies persones atrapades qui varen anar afegint nous punts de localització com a crida de socors. Quan cliques aquest pin, surt una finestra amb una caixa de descripció on es poden posar més dades, així com la direcció o l'estat de cada persona o el que necessiten. Hi havia casos, per exemple, de gent que estava escrivint dient que tenia l'aigua al coll, que li anava de minuts. Cada hora hi apareixen uns 30 pins nous. Hi ha casos que es resolen, hi ha casos nous. És una barbaritat de casos nous que hi ha el dia després. Un mapa col·laboratiu que des del primer moment es va fer viral ha ajudat a rescatar o localitzar desenes de persones i ja és utilitzat pels serveis d'emergència en les seves tasques de recerca. Jo he patit poder una falta d'ajuda en algun moment de la meva vida i sé quant important és un detall petit, que potser un missatge de res pot fer alguna cosa molt, molt més gran i perquè pogués servir, s'havia de fer. Perquè la gent supiera que...